Nosaltres, com ens hi hem posat en moltes ganes, des de la poca o molta responsabilitat que un té, doncs, hem intentat cada un aportar la nostra visió. Jo, en aquest cas, sempre he intentat dir, escolta, hem d'intentar teixir un acord, hem d'intentar arribar a un acord, bàsicament perquè a mi m'agrada arribar als acords. El que passa és que hi ha un problema que no m'ho fiem, és allò de la confiança. I llavors s'utilitza una paraula que la va utilitzar el president Puigdemont, és que volem cobrar per endavant. Qui té la necessitat, en aquest cas, és el govern central. Nosaltres estem allí. I ha donat la casualitat que aquella persona que estava defenestrada, que era un pròfugo, que se n'havia anat, que tenia tots els mals del món mundial, que li sortien les banyes i la cua, resulta que no. I si podem, arribarem a un acord, evidentment, ojalà poguérem arribar a aquest acord, cobrant per avançat.